en aquesta situació de prealerta no s'estableixen ni s'està previst a un curt termini cap tipus de restricció al consum d'aigua d'abastiment. Si així n'hi ha previstes restriccions a l'ús agrícola, però que evidentment queda fora de l'abast de la nostra competència. Això fa que, independentment de que no estiguem amenaçats des del punt de vista de la disponibilitat d'aigua per a l'abastiment de la ciutat ni de l'àrea metropolitana, però sí que en aquestes situacions també des de les entitats que fem abastiment hem de col·laborar i contribuir a fomentar un ús responsable i eficient de l'aigua. I en aquest sentit, doncs, hi ha que dir que l'Ajuntament de València és una cosa que de normal ja fa. Gran part de les actuacions i les inversions que portem tant a la ciutat com en el conjunt de l'àrea metropolitana van adreçades precisament a millorar l'eficiència i l'efectivitat de les nostres conduccions, a detectar fugues, a evitar pèrdues d'aigua.